Moltes gràcies per ser aquí. Avui assistirem al 8è ja dels diàlegs educatius d'aquesta Àgora Educació 2022. Excepcionalment és en dilluns, vam haver de fer una mica de mans i mànigues per lligar bé les agendes, però ens interessava molt poder tenir el testimoni de les dues persones que ara mateix us presento molt breument, perquè l'interessant és escoltar-les amb elles dues, perquè volíem que el tema de la cultura fos un dels temes importants dels diàlegs i perquè ens sembla que les dues persones són les indicades per poder-nos-en parlar. Cultura i escola. Recordem que en els diàlegs hem parlat d'això, d'escola i religions, d'escola i filosofia, hem parlat de l'ofici de mestre, hem parlat del lideratge escolar. Volíem un diàleg específic d'escola i cultura, de cultura i escola, cultura i educació. Bé, vaig contactar amb la Marta Esteve, jo ja la coneixia, una mica la Fundació Carulla, de la qual ella és la directora, i la Marta Esteve, no? Conjuntament, la confluència em va fer pensar molt que era una persona molt indicada. La Fundació Carulla, els projectes actuals es treballen fonamentalment en l'àmbit de l'educació, la cultura i la societat, per tant, educació i cultura molt important. I la Marta, és a dir, a partir d'una de les idees forces de la Fundació Carulla, que és la cultura transforma i ens transforma, ella el que reivindica sempre és que un dels espais de transformació més importants en què ha d'incidir la cultura és l'escola. Per tant, bé, és que exactament és això el que volíem que fos el punt de partida del diàleg. I amb qui parlarà és amb la Gemma Carbó. La Gemma Carbó és directora del Museu de la Vida Rural de l'Espluga de Francolí i bé, és doctora en Ciències de l'Educació justament en l'àmbit de les polítiques culturals i educatives. Per tant, també la seva experiència fonamentalment és vincular aquests dos mons, el món de la cultura i l'educació. Per tant, jo crec que ens trobem davant de dues persones que pensen, diuen i fan, i les tres coses alhora costa molt de trobar, a l'entorn del que avui volem aprofundir, que és la relació entre la cultura i l'escola. Per tant, quan vulgueu, endavant. Molt bé. Doncs gràcies. Estem molt contentes de poder ser aquí. Abans li deia a l'Antoni, quan ell em va trucar i em va dir amb quina persona podries dialogar? I jo li vaig dir, home, doncs està clar, no? Amb la Gemma Carbó, que de fet treballem en la mateixa organització, treballem a la Fundació Carulla, no? Jo dirigeixo la fundació i aquesta fundació té un museu i ella és la directora del Museu de la Vida Rural de l'Espluga Francolí. I crec que aquest diàleg que tindrem avui, la Gemma i jo el tenim gairebé cada setmana, no? Perquè realment és allà dir com podem fer per situar la cultura al centre de la vida de les persones, com podem fer perquè la cultura sigui un element de transformació social i sempre acabem al mateix lloc, no? Que és en l'espai educatiu. Llavors, a mi m'agradaria començar explicant-vos una mica com arribo jo, quina és la meva trajectòria abans d'arribar a una fundació cultural. I és que jo soc llicenciada en Dret i treballadora social i la meva trajectòria més llarga és en el sector social. I a l'últim lloc on vaig estar, que era una fundació, és la Fundació IRES, que treballàvem en projectes socials de diferent índole, però un dels que més portava jo directament era un projecte que teníem a persones i famílies en situació de pobresa. I era un ecosistema d'atenció a aquestes persones que evidentment ho fèiem amb molt poc recurs i des de la necessitat bàsica de què faltava a aquestes persones, quins drets els faltaven per poder viure amb uns mínims i poder superar la seva situació en què estaven vivint. I en aquest projecte anàvem una mica, t'adonaves que quan treballaves amb les persones sobre els seus problemes, jo m'imaginava com un tren que té dos raïls i només en miraven un, que eren les seves necessitats bàsiques, que és això, què he de fer, no trobo feina, on visc, què faig amb els meus fills, aquesta era una línia. Però n'hi havia una altra que era com podien imaginar-se la seva vida d'una manera diferent. I a partir d'aquí vam incorporar en el projecte la capacitat creativa des de les arts que tenien cadascuna d'aquestes persones, des de la vivència artística de poder anar al teatre junts o a un concert junts, però també com podien potenciar la capacitat artística de cadascuna d'aquestes persones i el projecte es va com equilibrar i va donar un gir molt gran, perquè van passar de ser persones que vivien molts problemes a persones que també podien imaginar com voldrien que fos la seva vida i com voldrien viure. I a partir d'aquí, jo vaig començar a donar moltes voltes, vaig entrar a la Fundació Carulla i vaig dir aquesta fundació s'ha d'encaminar sobre el poder de la cultura com a eina de transformació social, perquè el té i de manera
molt potent. No? I a partir d'aquí, quan estava a la Fundació, resulta que teníem un museu, no? Un museu de la vida rural a l'Espluga Francolí. I com aquest museu podia ser també una eina de transformació social? No, Gemma? Sí, aquí vaig entrar jo i de fet jo crec que en l'entrevista de feina ens vam posar d'acord al final perquè justament la Marta em va dir exactament això, que ella estava molt convençuda de que el paper que tenia la cultura en aquesta transformació que passava per les persones i per la seva capacitat de créixer educativament i personalment era essencial, i li vaig dir, doncs jo aquí és on he treballat tota la vida, no? I on vull treballar. Jo vinc més jo soc llicenciada en Història i vaig fer Gestió Cultural, i des de molt petiteta, molt joveneta, quan estava estudiant la carrera, com vosaltres, em va tocar ja, perquè eren els anys 80, acompanyar nens i nenes a fer visites a Sant Pere de Roda, a Ullastret, a Empúries, perquè era aquell moment que tornàvem a fer sortides escolars i recuperàvem una mica aquests diàlegs. I jo sempre explico l'anècdota de que em vaig preparar molt bé la visita a Sant Pere de Rodes, em van donar una memòria d'excavacions, eren nens de 8 anys, els vaig fer un rotllo sobre Sant Pere de Rodes, i quan vaig acabar em van preguntar: i com es diu el gos? Jo vaig pensar, aquí tenim un problema, i això no sembla molt senzill, però no ho és tant. I tota la vida he estat molt obsessionada amb aquesta qüestió de per què realment tot aquest coneixement, tota aquesta experiència cultural que teòricament l'escola ha de ser capaç de transferir i de comunicar, no acabem de trobar l'encaix i la manera de fer-ho. I bé, i en bona part el meu pas després per una càtedra UNESCO sobre polítiques culturals i educatives ha anat en aquesta línia, i d'aquí vaig arribar a la Fundació en un moment en què havia estat treballant molt, sobretot en cooperació cultural internacional, havia estat treballant molt amb d'altres països, i la Marta m'oferia la possibilitat de treballar això des d'un museu de la vida rural, que a més és una memòria, un patrimoni que jo considero fonamental per aprendre moltes coses avui i que té molt a veure amb la cultura i amb les reflexions culturals que ens estem fent avui. I li vaig dir, doncs, aquest museu ha de ser l'exemple de què vol dir la vinculació entre les capacitats educatives de la cultura i les escoles. I aquí vam començar. Sí, entenent clarament que el museu havia de ser un projecte educatiu i que, per tant, havia de dialogar constantment amb les escoles i convertir-se també en un espai educatiu, és a dir, que a vegades parlem que s'haurien de confondre els espais, els del museu en aquest cas i els de les escoles i instituts, perquè els nois i noies dels instituts han de poder venir al museu com si fos casa seva, com si fos un espai d'aprenentatge. Sí, i d'aprenentatge al llarg de la vida, que us explicarem que no sapigueu. Estem en uns diàlegs sobre educació, aquesta idea de que cada vegada més aprenem del 0 fins als 100 anys, i que, per tant, el concepte d'educació és central en qualsevol equipament cultural, però sobretot en la cultura que volem transformadora. Bé, al final, una de les coses que hem vist és que la cultura i l'educació no s'entenen l'un sense l'altre, però que a vegades són dos mons que no es troben. Sí, de fet, hi ha un text de l'Antonio Marina de ja fa molts anys, que ell surt de veure la pel·lícula Zero Star, que és aquesta pel·lícula francesa sobre l'escola rural, justament. És de fa molts anys, de quan jo començava a estudiar la tesi, em sembla que és de l'any 2008 o una cosa així. I ell fa una reflexió sobre la pel·lícula i diu: l'educació sempre ha estat la nostra estratègia per transmetre la cultura, però avui resulta que el que estem transmetent als nens i nenes és una cultura on el centre és la por, l'angoixa, la problemàtica en relació al futur, i per tant potser és el moment de començar a inventar una cultura que sigui útil a l'educació, és a dir, de començar a transformar la cultura perquè sigui útil a l'educació. I em va fer pensar molt aquest text, perquè realment sempre pensem que educació i cultura són el mateix. I sempre pensem que qui més cultura fa és l'escola. I els currículums intenten ser una síntesi d'allò que és més rellevant culturalment parlant i que hem decidit que és fonamental perquè els nostres nens i nenes entrin a formar part de la societat. Però resulta que cada vegada més aquest currículum i aquesta cultura que estem donant a les escoles té aquest component com de poc útil
per afrontar la vida que ens està tocant viure. I per tant, hi ha un moment en què els espais culturals i els espais educatius van com professionalitzant-se, aïllant-se, dividint-se, separant-se, també fruit d'una especialització i millora professional dels mestres i dels gestors culturals, però que ha tingut coses bones, però que també ha tingut aquestes coses de que ens ha començat a escindir molt. I en canvi ara ens adonem compte de que realment, amb tot el que estem posant sobre la taula en clau de renovació educativa, d'Escola Nova 21, de tot el que és els processos de renovació pedagògica de sempre, tornem a reivindicar molt la idea del context, la idea de la connexió amb la vida real, i aquesta vida real és el que treballa en les arts, és el que treballa la cultura, entre d'altres, també ho treballa l'entorn social, evidentment, però justament les arts i la cultura, com deia la Marta abans, són l'espai de la vida real en el que la imaginació ens permet superar aquests monstres, aquestes pors, i començar a dibuixar futurs, que és el que necessitem. Però un d'aquests monstres i aquestes pors, al final, en una trobada que vam fer, posant en diàleg mestres i artistes, ens anàvem a una cosa tan petitona, que això és com molt gros, com el desconeixement mutu a l'hora de treballar conjuntament. Per tant, la desconfiança o el... Quina és la teva... És a dir, tu ets artista, o tu domines un instrument, o tu domines un llenguatge artístic que jo no domino. Per tant, ens deien, és que ells venen aquí, fan un taller, els nois i noies flipen, en positiu, que bé que ha anat, després se'n van i nosaltres ens quedem aquí. Per tant, una mica el que veiem és que, evidentment, per exemple, tots els museus tenen departaments educatius, molts artistes tenen ganes i de fet treballen en les escoles, per tant, però des d'una visió molt, a vegades, en la major part de vegades, de vinga a fer una cosa i me'n vaig. I llavors hi ha com un sentiment mutu de disgust o de no acabar de cooperar o de crear el projecte compartit, que al final, i això també passa en el sector social, que l'art és com una teràpia en un moment donat, però no forma part del projecte global. Llavors, la clau és com podem fer per conèixer-nos mútuament i generar aquest espai comú que fa que jo no et tingui por a tu i tu no em tinguis por a mi. I per tant, aquí la importància de crear aquests espais de diàleg, de trobada, de mirar-nos, abans dèiem, ara en un moment on estem més distanciats que mai, segurament hem viscut una pandèmia i s'han posat moltes pantalles enmig, però és un moment per trobar-nos, per conèixer-nos, per dir-nos què ens costa, o de dir, ostres, poso un exemple, però nosaltres a la Fundació treballàvem amb el projecte Versembrant, que és rap a les escoles, que al final nosaltres parlàvem amb el Pau Llong, crec que el portava, i dèiem, escolta Pau, el que has de fer és treballar amb els mestres perquè siguin els mestres qui després puguin seguir l'activitat, perquè si no tu hi vas, fas i te'n vas. I llavors allà queda com una mena de buit que no ha construït, no ha transformat, sinó que és una activitat concreta que després se'n va. Sí, i una de les reflexions que més sortien i que jo també he viscut en primera persona, i em sembla que aquí esteu moltes estudiants del grau d'infantil, que és aquesta cosa de dir, si hem de crear un espai compartit, hauríem de començar en la formació dels professionals, incloure-hi el que vol dir una pràctica artística i cultural en el cas de l'educació i el que vol dir una pràctica educativa en el cas de les arts. És a dir, hauríem de començar formant-nos nosaltres mateixos com a professionals en aquesta possibilitat i en aquesta experiència i en aquesta convicció de que l'experiència artística i cultural és transformadora, perquè si no és molt difícil llavors poder treballar en clau de col·laboració amb algú que ve d'aquest altre món. Però el tema de la formació dels formadors és un tema, com sabeu, i de fet aquí vosaltres sou els experts, complicat. A magisteri, cada vegada les mencions de música i d'arts visuals comencen a desaparèixer o a tenir menys càrrega. A pedagogia, les arts i la cultura, jo estava a la Facultat de Girona a pedagogia i eren poquet, era una semestral i encara gràcies. A educació social també es veu poc.
aquesta idea de la cultura com a pràctica artística i cultural, insisteixo, esclar, si parlem de cultura com a filosofia o com a història o com a geografia, evidentment que hi és molt. Però la pràctica cultural d'anar a un museu, d'anar al teatre, de fer poesia, de ballar, no hi és en les nostres formacions, perquè es continua veient com a una cosa extraformativa. Molt lligada, això que deia la Marta, a una cultura entesa com a un producte de consum en moments d'oci, que no té res a veure amb la teva formació personal, sinó que és l'espectacle o és la manera de distreure't quan no estàs treballant, que és l'altre que és seriós. Llavors, jo me recordo que quan començava a treballar amb els meus alumnes i els preguntava quants de vosaltres esteu en alguna associació cultural. Qui no estava en Castellers estava en una entitat de teatre i qui no tenia un grup de música i qui no li agradava ballar. Això mai es considera com a part del currículum personal a l'hora de començar-te a formar. I en el cas dels artistes, tu, Marta, que ets artista? Bueno, és artista. Jo diria, jo no soc artista, però sí que us volia compartir, jo vaig estudiar música al Conservatori a Barcelona i a mi m'encantava la música. A casa meva em despertaven els diumenges posant música clàssica cada diumenge i descobríem allò, i qui és Mozart, i què, Mozart què, i de tal, o Chopin. Vull dir que formava molt part de la meva vida i jo recordo que a vegades em despertava a la nit, Marta, estàs cantant. Vull dir que allò... I vaig estudiar al Conservatori i va ser un procés d'anar apagant la meva flama de ganes de fer música perquè havia de tocar d'una determinada manera, havia de prendre uns estudis de piano d'una determinada manera i jo feia cançons. No, és que no has de fer cançons, és que has de saber interpretar aquests estudis. Llavors realment et planteges de dir com els nens i nenes estan vivint aquests aprenentatges artístics. Ens ajuden a connectar amb l'emoció, perquè al final estem parlant de dir són llenguatges creatius i sobretot espais per poder-nos expressar d'altres maneres. Jo realment sempre he tingut por d'expressar-me a través de la música perquè i si no ho faig bé? I si no canto prou bé? I si? No? I al final és dir, ostres, que complicat. I el complicat no és això, sinó que jo tinc 2 fills que estudien música i sense adonar-me'n els hi estic transmetent el mateix que em van transmetre a mi. I res més lluny de la meva intenció, però és un tema cultural, que al final anem arrossegant això i el valor de l'art. És a dir, m'agradaria, quan preguntem als pares i mares de les escoles o instituts què els ha semblat aquesta activitat XY artística, moltes vegades diuen, està molt bé, però l'important és les matemàtiques, si estan aprenent matemàtiques, si estan... Per tant, jo crec que aquí tenim molta feina d'ajudar a entendre quin és el valor d'aquestes activitats artístiques que podem fer dins l'escola i quins aprenentatges generen. En un món incert com el que estem vivint, el que prevaldrà és la capacitat que tenim de fer-nos preguntes, de generar esperit crític, de connectar emocionalment per fer canvis culturals. Sempre ho diem, haurem de viure d'altres maneres, però segurament haurem d'arribar-hi des de l'emoció per generar canvis. Per tant, aquí s'obre també tot un mar de possibilitats. Sí, i és curiós perquè sempre comentem que o es viu així a nivell escolar o la cultura és vista com aquest espai de professionalització, d'excel·lència i d'alta cultura a la que només podran arribar uns pocs. És a dir, que no hi ha com aquest terme mig que potser sí que està encara molt més present en altres zones com Llatinoamèrica. Nosaltres havíem treballat molt a Colòmbia, fins i tot a Bogotà hi hem estat diverses vegades. I la música, la dansa forma molt part del seu dia a dia i de la seva realitat quotidiana, i en canvi aquí o tenim aquesta mirada que és una cosa anecdòtica o simplement es fan música i fan dansa aquells que realment ja volen formar part d'una excel·lència i d'una elit. Hem perdut com aquest contacte del dia a dia i de la quotidianitat. De fet, a Colòmbia, les pintades que hi ha en l'art mural, la cultura és vida, i la cultura salva vides. I realment quan vas allà dius que fort que és, perquè realment qui està vinculat a un projecte cultural doncs segurament el fa que no estigui vinculat a altres activitats complexes i realment aquí és una altra cosa, és una vivència
Sí, pot ser diferent. A vegades ho comentem, no? Una ciutat com Medellín, amb els índexs que tenia de violència i amb els càrtels i amb el narcotràfic i la situació límit en la que estava, i va ser justament un alcalde que va creure absolutament en l'educació i la cultura el que va aconseguir donar-li la volta. No? És a dir, que potser ens cal tocar encara més fons per entendre que la transformació de veritat passa per l'educació i la cultura. No? Però, bé, nosaltres això també ho veiem en relació, i tornant al que estem fent, al món rural. No? Amb la cultura que hi ha en el món rural passava una mica el mateix que amb aquesta idea de la cultura poc interessant a nivell escolar. No? Nosaltres sempre dèiem, quan vam començar a treballar en el museu, que en realitat cultura i agricultura són paraules que venen de la mateixa arrel llatina, que és colere, que vol dir conrear. I no és fins al segle XVIII en què es comença a separar la idea de que una cosa és conrear la terra i l'altra conrear l'esperit, amb la il·lustració. Però en realitat l'autèntica cultura és aquesta idea de treballar les coses, no? De treballar la terra, de treballar-te tu, de treballar per créixer personalment o per fer créixer alguna cosa. No? I el que ha passat amb la cultura rural és que amb la modernitat i amb la urbanització es va anar considerant que tot allò que venia del camp i d'aquest treball de la terra i del treball amb les mans era una cosa que calia deixar enrere, que era una cosa més endarrerida, que era una cosa que ja no estava al dia, que era una cosa que ningú volia fer, que era una cosa molt lligada a l'analfabetisme, no? I molt lligada. Però, curiosament, cada vegada més, i des del museu és un tema que vam treballar molt amb la Marta, de dir per què aquesta memòria i aquesta cultura és molt rellevant ara i per qui, no? I vam acabar, després d'un any de reflexió amb molta gent, dient és que justament aquesta manera que hi havia de viure en el món rural abans de la industrialització ens està parlant de coses de rabiosa actualitat. Ens està parlant d'economia circular, d'energies netes, de residu zero. També ens està parlant de desigualtats socials, de desigualtats de gènere, de relacions de poder que no són sostenibles. Però també ens està parlant de gestions comunals dels territoris, de gestionar els conflictes relacionats amb l'aigua, avui que venim del Parc de la Sèquia i del Museu de la Ciència, no? Aquí ho sabeu molt bé, això. Per tant, aquesta memòria del món rural potser no ha entrat en els àmbits acadèmics, com tampoc ho ha fet la cultura de base, però resulta que ens està parlant de coses molt importants pel present. Ja no dic pel futur, perquè la Marta sempre ja em corregeix, és el present, no? Les crisis ambientals, les crisis socials, les crisis econòmiques que estem visquent fan que l'obligació que tenim els que estem en educació i en cultura és donar eines per entendre el que ens està passant amb coneixement de causa, és a dir, amb perspectiva històrica, però sobretot amb mirada creativa cap a imaginem alguna cosa diferent, perquè si no, no hi ha futur, i si no hi ha futur no hi ha educació, ho sabeu perfectament. De fet, un dels altres projectes que hi havia a la Fundació Carulla quan jo vaig arribar és l'editorial Barsino, que és una editorial de clàssics medievals catalans. Clàssics medievals catalans. Jo dic això, en aquest sector d'aquí jo crec que baixeu el cap com dient no. I això és una mica... I quan vaig arribar a la Fundació em deien però Marta, això que estàs dient de cultura i transformació social, de què estàs parlant? De alta cultura i baixa cultura, em deien. Alta cultura i baixa cultura? I dic, com alta cultura i baixa cultura? I jo posava l'exemple editorial, no? El que hem de fer és treure els clàssics de les estanteries, treure'ls-hi la pols perquè s'estan avorrint molt, no? Perquè són clàssics per alguna cosa, no? I és que al final és la possibilitat de veure què passava en aquella època i, en el fons, igual que el que explicava la Gemma, els debats són els mateixos i els temes són els mateixos i, per tant, són referències que ens poden portar a dialogar a dia d'avui, no? Però, clar, o generem un camí dels clàssics de l'estanteria a la gent jove o és igual, o a qualsevol, no? Els nens. Els nens. O dir, realment... Per tant, hi ha moltes coses que hem de canviar també a nivell cultural per poder-ho fer accessible i per poder-ho fer transformador i perquè pugui ser rellevant en la vida de les persones, no? I una d'elles, que també sempre ho diem, no? Segurament la cultura i els espais culturals han de poder parlar de coses, han de poder parlar de les nostres vides. No? Per tant,
avui li deia, no?, que en un focus group que vam fer de mestres, una mestra deia que un alumne seu li havia dit que ell no volia ser artista, el nen, i la professora li deia, per què no? Deia, perquè tots els artistes estan morts. No? Que deia, clar, qui estem estudiant, no? Quines referències, no? Que quan parlem d'arts, al final, a dia d'avui nosaltres ho estem fent molt des del museu, no? Treballar, posant artistes, no? Que dialoguin amb el patrimoni, que és una mirada completament diferent, no? Que sumada a l'escola doncs és molt potent. De fet, és el que ha fet sempre la Fundació Carulla, no? Va néixer l'any 73 amb la idea de treballar educació, llengua i cultura, i de fet a la sala de reserva del museu encara hi ha el rètol de Cultura en Ruta, no? Aquesta idea de l'autobús que anava per als pobles amb els llibres i la música en català, no? I d'aquí els Premis Baldiri, no? Sí. Tota la trajectòria. Els 40 anys de Premis Baldiri, nosaltres, la Fundació el que ha fet sempre és buscar i mapejar totes aquelles escoles, instituts. Avui buscava els que havíem premiat de Manresa, que n'hi havia, estava clar. I buscar en diferents moments quin ha estat. Vam començar amb la llengua, donant suport a la llengua com a eina, com a espai de trobada, punt de cohesió, etc. I ha anat evolucionant a com situem els llenguatges artístics en el projecte educatiu. I d'aquí va aparèixer, primer en premis de reconeixement, va aparèixer una categoria, que era la categoria Connexions, que el que vam fer és dir, escolta, i si instem a buscar que escoles, instituts puguin buscar un equipament cultural o artístic i puguin presentar una idea que a partir d'aquí puguem treballar conjuntament? I d'aquí va néixer un dels programes que estem duent a terme, que és el programa Connexions, que el que busca és això, de dir, escola, busca un artista, espai cultural, etc. No cal que penseu res d'inici, us doneu la mà i entreu a formar part d'un procés de cocreació per veure com donem resposta a un repte que es pugui detectar des de l'escola i, per tant, que el pugueu treballar conjuntament des del primer dia. I aquesta és una evolució que hem fet a la Fundació, de dir, no només està bé reconèixer i buscar aquells que ja ho estan fent bé i que, per tant, poden ser exemple i bona pràctica, sinó també instar a que passi allò que creiem que és essencial, com és aquesta trobada, aquest espai conjunt. Sí, de fet és un espai conjunt, aquí tenim el coordinador dels magnets, és una tendència a la que donem suport des de Fundació Carulla perquè justament constatàvem que el que calia era donar suport, sobretot d'acompanyament i econòmic als artistes perquè això fos possible. Ho està fent el programa Magnet, ho estan fent els tàndems de la Pedrera, ho està fent Planters de Conarte Internacional a Girona, ho està fent l'Ajuntament de Barcelona amb els programes també en residències, i cada vegada han anat creixent més, afortunadament, aquestes línies i aquests programes i aquesta manera d'entendre el treball compartit, fins al punt que fa poc hem estat també participant en el Congrés del Conca sobre el tema, sobre l'educació en les arts i sobre la importància que com a país finalment siguem capaços d'articular una política pública, educació, cultura, universitats, on la qüestió de l'educació artística i cultural passi a ser central. I pensem que des de la Fundació hem posat també el granet de sorra perquè això es vagi consolidant i tenim ganes de que continuï passant. De fet, una mica hi acabaríem per donar-vos veu a vosaltres, que segur que el debat pot ser molt interessant, però fa un parell d'anys nosaltres tenim un espai que es diu Mutare, Mutare com a símbol de la cultura que transforma. De fet, el símbol de Mutare és una papallona que evoluciona i que canvia. Vam crear aquest espai entre mestres i artistes i projectes culturals per dialogar. I d'aquí em va sorgir un full de ruta prou interessant, que és quines són les claus, què ha de passar perquè realment un projecte compartit funcioni. I una mica us volíem compartir les conclusions per veure com ho veieu vosaltres. I la primera era això, de dir, hem d'intentar passar de ser el tallerista que ve a fer un taller a realment buscar l'espai perquè sigui un projecte cocreat des del primer minut. És a dir, que quan s'incorpora al museu o l'artista o la gent cultural hi hagi un espai
per pensar conjuntament com s'abordarà aquell tema. És a dir, jo vinc d'una experiència artística i normalment faig les coses d'una manera, però escolta, aquest és un centre que té aquesta peculiaritat, que té aquests agents en el barri, per tant, pensem-ho junts i dèiem, bueno, però com ho pensem junts? I una de les idees era, bueno, doncs per què no li fem un espai en el claustre? Per què no el sumem com un mes? I aquest projecte compartit amb qui? I dèiem, home, doncs per què no també amb els alumnes i per què no també amb tota la comunitat educativa, amb les famílies. Però anem creant aquesta mentalitat de no és que vingui jo i faci una acció, o jo et demano a tu que vinguis a fer això, sinó pensem junts. Aquesta seria la primera conclusió. Sí, que té molt a veure i sortia també com a conclusions amb aquesta necessitat de tenir moments en els que els mestres, les mestres, els educadors i educadores fem formació amb els artistes, és a dir, que ens formem junts, perquè si ens formem junts serà més fàcil després pensar junts. Clar, ara cadascú es forma en la seva facultat i en els seus llenguatges i en els seus mons i en els seus argots. I hi ha molt pocs espais híbrids on puguem posar en pràctica allò que després volem fer a l'escola. De dir, Mutare vol ser una mica això, assentem-nos aquí i fem un petit experiment de si tu ara haguessis de treballar amb aquest mestre, artista, i haguéssiu de pensar en un projecte, com començaríeu? Com començaríeu a imaginar? I van sorgint els conflictes, que n'hi ha molts, Vull dir, no penseu que res d'això és fàcil, perquè van sorgint. L'artista al final també té sempre aquesta cosa de dir no, és que també busca sempre l'excel·lència, i aquesta cosa de dir pensar més en l'obra i en el resultat que en el procés. I el mestre justament el que pensa és en el procés i en la participació de totes i tots. Clar, si no trobem algun lloc on puguem assajar això, on ens puguem formar conjuntament, doncs després és molt difícil que a les escoles passi. Per tant, una altra de les conclusions que sortia molt era això, la necessitat que en els plans de formació continuada o que en els espais de formació dels artistes hi hagi espais d'hibridació entre els dos mons, hi hagi llocs on els mestres i els artistes es formen junts. I si cal, als mestres se'ls dona els crèdits que necessiten i als artistes també, però es formen junts. De fet, el Xavi López, de l'Escola Octavio Paz, que va estar aquí, aportava una cosa que ell deia que era molt important la vivència artística compartida. Ell deia, amb el seu claustre sempre van a fer alguna acció artística junts, perquè al final és com pots convèncer la resta del claustre si no ha viscut aquesta experiència? I per tant, una de les coses així com a anècdota que sorgien com a eina concreta era això. Pensem activitats per fer junts, que ens apropin, que des de tenir la mateixa vivència, en tot cas per després poder parlar de com. I una altra conclusió que sortia era la comunicació. És a dir, són projectes que costen i que tenen les seves fases. I el que dèiem és molt necessari anar explicant en cada moment què s'està fent i anar implicant a tota la comunitat educativa, perquè si no serà aquella anècdota, no serà aquell projecte que ha generat noves maneres de fer o interrogants o preguntes en el claustre i en la comunitat educativa. I explicar també els resultats del que anem fent, i segurament implicar les famílies, perquè no ens diguin allò de sí, s'ho han passat molt bé, però que hi ha de l'altre. No, és que això ha comportat aquests aprenentatges. I per tant, anar buscant espais. L'altra cosa que suggerien també dins d'aquest apartat de comunicació, deien per què no creem espais amb altres centres de la zona per anar compartint aquests aprenentatges. No quedar-nos només nosaltres internament, sinó fer xarxa d'aprenentatges. Aquests projectes donem-los altaveus, donem-los possibilitats d'explicar-se, perquè és que estan passant coses meravelloses i ens les estem perdent. Tenim uns mitjans de comunicació que malauradament es focalitzen en tot allò que és negatiu, desastrós, allò que dèiem, de la cultura de la por i de... No, el món educatiu no té per què sortir només a l'àrea de societat i quan hi ha problemes. Pot sortir a l'àrea de cultura i quan es parla d'excel·lència, perquè aquests processos també són molt importants. I l'altra qüestió que surt, i no ens enganyem, perquè és també la qüestió dels recursos materials i dels espais.
Tenim unes escoles que el gimnàs està com està, que si vols fer una hora de teatre no hi ha espai, que no hi ha recursos ni tan sols per fer aquest vídeo que dèiem, no? O per fer alguna petita producció, però en canvi probablement estan en un barri on molt a prop hi ha un teatre, o molt a prop hi ha un museu, o molt a prop hi ha un col·lectiu d'il·lustradors i dissenyadors gràfics o pares i mares que treballen en el món audiovisual. Per què hem blindat tant els àmbits? L'educació està aquí, la cultura està aquí, l'ús social està aquí. Si en el fons som els mateixos, que estem aquí, comencem, això ho diu Educació 360, ho sabem tots, no? Comencem a reconnectar les nostres existències i, per tant, comencem a utilitzar de manera una mica més coherent els recursos i els espais i els materials. A mi sempre em ve al cap a Salt, no? A Salt hi ha la Comacros, hi ha el Canal, i hi ha aquelles escoles que si volen fer teatre no poden fer teatre a l'escola perquè moltes d'elles és que no tenen espais i estan com estan. Les obres de teatre dels nois i noies de l'Institut de Salt tenen el relleu i la importància per estar en un teatre central i amb focus i amb llum i fem possible que els recursos i que els materials i que els espais vagin realment de dins a fora i de fora a dins, i donem suport al món educatiu amb tot el que és la possibilitat dels espais artístics i culturals. I ens adonàvem també que allà on hi ha lideratges forts, les coses passen. Llavors, tornem al primer punt, de que som persones i que hi ha persones que, malgrat hi ha un munt de dificultats, hi veuen oportunitats. I, per tant, incidíem també en dir com d'important és que al capdavant d'un projecte hi pugui haver-hi un equip que s'ho cregui i que pugui sortejar les 1000 dificultats que hi ha, perquè no hi ha recursos econòmics, no hi ha els espais adequats, però en canvi hi ha gent que ho fa. Llavors, una mica és allò de dir, és possible, es pot fer, i ens hem de segurament centrar en fem-ho i ja anirem superant aquests espais. I segurament també hem de veure com recolzem aquests lideratges i aquestes persones que en el fons estan posant-hi molt també de la seva vida i de la seva persona perquè això sigui possible. Però quina sort tenen els nens i nenes que van a aquestes escoles davant d'altres on és que no podem, és que no tenim recursos. Fa poc vaig anar a veure una escola a Barcelona i m'encantà, quins espais. Hi havia una part que estava renovada i una part que no. I parlàvem amb la directora i li deia, ostres, quan veia la part nova, dic, aquí sí que es pot, li deia, aquí sí que podeu fer coses i tal. I em deia, Marta, ho hem fet sempre. I aquesta reforma és de fa un any. I clarament és dir, és que sí que es pot, no? Per tant... Es pot i es tendeix cap aquí. De fet, a veure, ho sabeu perfectament vosaltres millor que nosaltres, però tot el que és el currículum per competències va cap aquí. La idea és justament tornar a aquella vella idea del treball per projectes, que li hem anat posant noms diferents, però al final és allò que dèiem de l'escola rural, al final aquesta idea de treballar per reptes compartits, per projectes, treballar també amb un temps escolar més flexible, amb aquesta possibilitat de més hores en el currículum per treballar d'una manera transversal i d'una manera molt més compartida, anar abandonant aquesta idea de les assignatures i anar trobant les maneres dels temps, de que no sigui allò tan difícil que els hi passa ara als que volen fer aquests projectes, perquè ho fem una hora de matemàtiques o li robem una hora de llengua. I és que és igual, si és que faràs matemàtiques i llengua i educació física i tot alhora, tranquil, però anar tendint a aquesta mentalitat de canviar el temps escolar i sobretot també una altra de les coses i dels aprenentatges que sortia molt, que això també els magnets i els tàndems ho tenen molt clar, la llarga durada, que no siguin bolets, que no sigui en la mesura del possible una cosa d'una setmana, que està molt bé si és una setmana, ja és molt, però clar, si volem realment que les arts i la cultura contribueixin a canviar les maneres d'aprendre i d'ensenyar, vol dir que estem pensant en processos llargs, d'un any, de 2 anys, de llarga durada. I amb això que deia la Marta, amb un projecte de centre, amb un lideratge, amb un grup motor que realment hi cregui i que es comprometi amb aquesta idea. Des de moltes possibilitats diferents.
des del treball de la competència cultural i artística, des de la mirada de l'ESTIM, aquesta cosa de dir, de la ciència, la tecnologia, l'enginyeria i les arts i les matemàtiques. No estem dient de prescindir de les ciències i fer tots ara art, no, estem dient que les arts i la cultura, com la ciència, són maneres d'acostar-nos al coneixement i que, per tant, han de conviure i han de compartir aquests espais. Però sobretot també tot això no serà possible si no aprenem a avaluar el que passa, que és on estem ara treballant molt des de la Fundació. Com expliquem aquest potencial transformador? Ho dèiem a nivell de comunicació, però ho hem d'explicar també a nivell de resultats, d'indicadors. Com expliquem que és realment molt important i com evidenciem que quan hi ha un projecte d'aquest tipus millora l'autoestima, millora la relació entre els nanos, millora la mirada dels pares en relació al centre, milloren les capacitats cognitives en matemàtica i en llengua, milloren les habilitats espaials i millora el grau de felicitat, que per mi és el que primer hauríem de medir. Però sobretot també... Realment, aquí és on ens encallem tots. És a dir, arriba el punt que dius, ara ve quan el maten. Perquè tots sabem que va bé, tots sabem que passa això. Però com mesurem? Perquè realment la mesura d'impacte d'aquests projectes no és fàcil de fer. I no és fàcil, nosaltres ara hem avaluat l'impacte d'un projecte, estem impulsant una carpa de circ d'arts escèniques que va pel 26% de comarques de Catalunya on no hi ha cap equipament d'arts escèniques. Llavors, el projecte es diu NILAC i ha anat a poblacions on la gent del poble mai havia pogut tenir accés a una activitat cultural d'aquest tipus. I és una carpa que a terra treballa amb escoles, instituts, genera una creació col·lectiva, porta artistes, tant de la zona però també de fora de la zona, i el que hem fet és avaluar l'impacte. I és supercomplicat, perquè primer hem hagut de definir uns indicadors, és a dir, què creiem que passarà? Si fem aquest projecte X, què creiem que canviarà? Tenir una hipòtesi de canvi i fixar, ens hem adonat de dir, tenim tendència a posar 25 indicadors, a dir, no, i si en posem 3? És a dir, triem allò que és més important i mirem de que sigui autoavaluable perquè no hi ha recursos i realment ens caldria una persona darrere de cada projecte per poder-ho mesurar i no la tenim. Per tant, és allò de dir, però davant del no fer-ho o de fer-ho perfecte, segurament podem trobar un terme mig que és anem a mirar dues coses que ens permetin després explicar aquest valor de la proposta, aquest canvi que ha generat. Sí, sobretot perquè aquesta capacitat que té l'art i la cultura de transformar-nos i de transformar l'educació es pot medir, i de fet PISA ja ho està fent, i en les proves de competències bàsiques ja apareix la idea de la creativitat, i em sembla que aquest any ja s'avaluava, però no ens podem quedar només amb aquesta qüestió de la creativitat individual. Per nosaltres i pel que estem veient, el potencial de la cultura té tota una connotació en lo col·lectiu, en lo social, en lo participatiu, i té a veure amb un dret fonamental, que és el de participar a la vida cultural. Llavors, avaluar només la creativitat és perdre's molt del que hi ha darrere un projecte d'aquest tipus. És tornar a pensar només en les arts en clau d'aquesta educació individual del geni o de la persona excel·lent, però el que ens interessa és el potencial transformador en clau de l'aprendre a conviure, de l'aprendre a estar en aquest món i sobretot també de l'aprendre a fer front als reptes que ens venen a sobre, que això té a veure amb l'últim informe d'UNESCO sobre educació i amb el que també estem treballant molt des de Fundació i des del Museu ara, que és que a més aquest art i aquesta cultura i aquesta educació ara tenen al davant una agenda que és una agenda 2030, que és una agenda que està aquí, que és una agenda urgent, en la que necessàriament hem d'estar els de medi ambient, els d'economia, els de societat, els de cultura, tots treballant alhora, perquè si no, no ens en sortirem. I on la qüestió és aquesta, de dir, és que és aprendre a ser, és a dir, a viure, aprendre, però sobretot també aprendre a conviure i aprendre a canviar les coses perquè no es quedi ningú enrere, en el que ens ve a sobre. I en aquest sentit, nosaltres som molt optimistes i creiem molt, però sí que veiem, i volíem acabar aquí, a veure què us semblava a vosaltres i començar a donar peu al debat, sí que veiem una cosa que us volem compartir i llancem el tema,
i és que estem identificant moltíssimes escoles, mestres, docents, educadors socials, amb moltes ganes de treballar així. Estem identificant també molts artistes, centres culturals, projectes que també volen treballar així. De fet, en el Conca es va fer una intènia de cartografia que era molt, molt, molt apuntada, però realment a on ens trobem els que volem fer projectes d'aquest tipus? És a dir, si jo soc un institut i vull treballar i fer una connexió, com ho faig? Sé trobar a l'altra part? És a dir, i ens suggerien, la gent ens deia, hauríem de fer una mena de Tinder cultural. És a dir, per poder fer match, no? Entre aquell qui vol trobar un agent cultural i aquell agent cultural que vol treballar en una escola. No? I volíem deixar aquí, per veure com ho veieu vosaltres, què opinàveu. Sí, i sobretot perquè el debat... Exacte. Aquí vosaltres sou també molt experts i molt expertes, vull dir que... Les d'infantil. Bueno, gràcies, Doncs agafant l'última pregunta, diguéssim, que ens llançàveu, o sigui, primer una mini reflexió, diguéssim, de dir, uau, que xulo, no?, això del patrimoni cultural vist des d'una altra perspectiva, perquè segurament jo també, fa un temps, veus el patrimoni cultural des de lo antic, no des del que et dona resposta al que ara passa, no? Sinó de... No sé per què ho associem a coses d'antes, no? I amb el que dieu, ostres, aquest maig, no? De poder el que és interessant no és tant buscar el maig, sinó buscar la pregunta. És a dir, què és allò que ens afecta i quan tenim la pregunta buscarem com hi donem resposta. Perquè potser li hem de donar resposta des de la ciència i no des de la ciència enllaunada, sinó des de la ciència que ara es fa ciència i des de l'art que ara es fa art, no? És a dir, però primer hem de tenir la pregunta, perquè si fem el maig, què construïm, no? Construïm un taller i podem de buscar de realment construir alguna que doni respostes a allò que ens estem preguntant per després allò que heu dit, perquè després ha de tornar. No pot quedar dins a l'aula, ho hem de comunicar, perquè si queda dins a l'aula no ens aporta res. Llavors no sé si l'idea seria busquem la pregunta o busquem el company. Sí, no, realment el plantejar quin és el repte que volem treballar és importantíssim. El que passa que és un tema que en el món de l'art es fa contínuament. És a dir, en realitat els artistes treballen a partir de la pregunta. I moltes vegades en les escoles la desconnexió amb aquesta realitat i amb aquest context fa que sigui difícil plantejar la pregunta, perquè es considera que els nens encara no poden fer-se preguntes perquè estan aprenent. Llavors no sé quin seria el millor lloc per on començar, tens tota la raó del món, però a vegades aquest estar en contacte amb una proposta artística, ara estava pensant, per exemple, ara darrerament hi ha molts col·lectius artístics i companyies que estan treballant el tema emergència climàtica. No sé si heu vist la Calòrica, o potser és la que s'ha vist més, o el Nevermore, el tema està molt en l'art contemporani en aquests moments. De fet, l'art també sempre va com una mica per davant de moltes qüestions, moltes vegades. Les escoles també estan preguntant-se sobre aquests temes, però la pregunta que fan a vegades no és la que es fa l'artista. Llavors no sé si fer primer el maig pot ajudar a generar la pregunta conjuntament ja? No ho sé. Obro debat, De fet, és un dels plantejaments que nosaltres ens fèiem en el programa Connexions, de dir què fem? Que primer les escoles identifiquin el repte o fem primer la connexió i que l'identifiquin conjuntament? Que al final hi haurà com més elements per fer-se aquestes preguntes que ens porten a identificar un repte als quals conjuntament hi podem donar solució. Vull dir que al final potser l'interessant és que passi d'una manera o d'una altra, però que la porta s'obri per després veure quin és el camí. Veure el patrimoni cultural des d'una
Clar, que de fet això que deies del patrimoni cultural, no? Si abans dèiem allò de l'editorial, no sé, que la pregunta quan a casa teva dius va, que avui anirem a un museu. Moltes vegades què passa? En sèrio? No? O és com allò quan has vist 3 esglésies i ja no saps què has vist, no? Per què? Perquè segurament ens hem d'apropar d'una altra manera, no? El patrimoni en aquesta línia, no? De què ens està parlant? Això de què ens parla a dia d'avui? Perquè només veure com es feien les coses abans pues crida poc, no? Sí. I per tant és un procés en el que hem d'entrar, jo crec, com a cultura, no? És a dir, com relacionem el patrimoni amb l'avui. I aquesta és una de les coses que a través de l'art, no? De posar-hi artistes al mig, ens dona una altra mirada, no? Una altra perspectiva, un altre apropament. I una altra connexió, perquè jo crec que el que et falta també amb el patrimoni és la connexió. No hi és, l'emoció. Sí, aquesta sensació de que parlen d'una cosa que està morta, no? Com els artistes. Quan en realitat estan parlant d'un coneixement que està molt viu i molt present, no? En realitat qualsevol creació contemporània passa a ser automàticament patrimoni, no? I qualsevol patrimoni ha sigut creació contemporània. Però jo crec que això també té molt a veure amb el que dèiem abans, que als museus ens hem... Jo abans d'estar al Museu de la Vida Rural també havia estat al Museu del Cinema i al Museu d'Empúries. Els museus hem tendit molt a posar al centre la col·lecció, l'edifici, la preservació, no? Les coses materials, igual que els artistes l'obra. I justament hem deixat de banda aquesta connexió emocional amb la vida real. No? Però fa temps ja que els museus volen fer un gir, no? I que estan començant a obrir-se, potser a vegades generant només aquestes propostes educatives que acaben sent molt un producte de consum, però cada vegada més també buscant aquest llarg termini i aquests projectes i aquestes connexions. Al Museu de la Vida Rural estem treballant des de fa 4 anys, des que jo vaig arribar, amb totes les ERS, les zones escolars rurals del territori. I ja no és que el museu tingui una oferta educativa, és que el museu és la ZER. És a dir, que quan ells fan el projecte anual de centre, el primer claustre es troba al museu cada any. I parlem, aquest any què treballareu, i com ho enfocareu, i com el museu pot ajudar. Ara, les preguntes ens les hem fet molt junts, perquè justament des que el museu ha començat a posar també de relleu la vigència d'aquesta realitat del món rural connectada a les idees de sostenibilitat, les escoles també han començat a dir, escolta, doncs parlem de l'aigua, parlem de l'emergència climàtica, parlem de... però fem-ho des d'aquesta altra mirada. No? I certament canvia radicalment la perspectiva, no? Quan tens mestres en l'equip del museu, i m'imagino que per les escoles tenien a l'equip de l'escola doncs, la persona que fa conservació, que va allà i els explica com es fa recerca sobre un objecte, què és el que hem de mirar, com ho podem mirar, no sé què, o com es fa comunicació. Doncs és aquesta la idea, no? De crear equips mixtes, no? I de treballar conjuntament. Bé, bona tarda. És un plaer escoltar-vos perquè, bé, us conec a totes... Em sento molt identificada amb tot el que expliqueu i amb tot el que proposeu, perquè possiblement la situació és que soc realment aquest híbrid, no? D'artista, d'educadora i de aquesta mirada que porta aquesta mirada oberta a lo desconegut i a no tenir por a lo que no coneixes. Llavors, realment em preocupa, m'interessa molt aquest tema de com crear aquestes connexions i amb el convenciment de que realment la cultura transforma. De donar a conèixer la necessitat de viure aquesta experiència, perquè per molt que s'expliqui i vols, inclús si real se sent. Sí, però És que jo em sento estranya. Doncs, sí, segueixo? Sí. Bé, aquesta importància de viure l'experiència. Si no hi ha experiència, és tan avorrit, perquè és tot teòric, i si no es viu,
Però clar, per viure, la primera premissa és deixa't portar, confia en qui tens a davant i vés a fer un pas a lo desconegut. Sigui art, sigui ciència, sigui matemàtiques, anem a provar què ens aporta i què ens ofereix. Realment el meu interès com a artista és, i bé, tantes experiències que tinc en el món de l'educació, és donar a conèixer aquest coneixement, o sigui, traspassar aquest coneixement a les persones perquè realment ens dona felicitat. És valorar la bellesa, no hem de ser artistes tots, però sí que tothom té una capacitat creativa, que això s'ha de fomentar des que es neix, des dels inicis de la nostra vida. Llavors, d'aquí aquesta importància, doncs, aquesta universitat, aquesta carrera de formar persones. Ahir vaig tenir una experiència d'assistir a un festival d'una escola de primària que quan acaben, a sisè, cinquè i sisè, fan com a despedida de tot el que han après en aquella escola des dels seus inicis, des que comencen a P3 fins a sisè. Vam acabar quasi tots plorant. Per què? Perquè els alumnes, tothom va treure el seu potencial en un musical que va col·laborar tota l'escola, sobretot pares, els educadors, es va fer en un teatre públic, és que va ser impressionant. Llavors, quan coneixes aquells infants, aquells nois, ja són nois perquè són de 5è i 6è, que cadascú en un càsting se li ha anat oferint un paper però que ha donat al màxim, tothom treballava des del cor. Els vestuaris, els altres pares, és que va ser un goig, no? I clar, veus, també van haver d'educadors, hi havia música en directe, educar-los a cantar, educar-los a ballar, a l'escenari, a l'escenografia. Clar, això, jo vaig pensar, uau, jo de petita això, era tan clàssica la meva formació que m'ho he hagut d'anar a buscar en la vida pel camí, però ara que es pot fer tot això és una riquesa molt bonica. Bé, només això, que realment el vostre projecte és apassionant i endavant. Explica'ns una mica com a artista amb qui estàs treballant, quins projectes estàs treballant amb les escoles. Bé, com a artista ara he acabat just una exposició que realment és un híbrid entre patrimoni i art contemporani, que això també és molt interessant, revaloritzar espais que allò era un castell medieval i que té una història, llavors com incorpores l'art contemporani respectant aquell espai. I clar, és tan interessant que veu públic, que només ve a veure les pedres i la història, com persones que li interessa la pintura. I aquí això ho trobo interessantíssim, perquè són públics molt diversos. I com a escoles és sensibilització de l'entorn, és treballar la matèria, és sobretot, i cada any m'hi trobo més, que els infants cada vegada tenen més por ho faré malament. Això no, perquè el primer és no tenir por, disfruteu, gaudiu, i exploració de materials. I sempre treballem a partir d'un artista. O sigui, jo em trobo que hi ha escoles que em venen a buscar com a artista per fer no només un taller, sinó que treballen durant el curs. En lloc de treballar un artista mort, allò que dieu que un artista... escoles interessades en artistes vius. I es centren en aquell artista, qui és aquesta persona, quin treball fa, com ho relacionem amb l'aigua, ho fem més ampli, si és l'aigua, l'amor a la natura, i al final, després d'un assessorament a les mestres, és fer un taller, però la vivència directa amb els infants és molt, molt enriquidor. Jo veig que són feliços, és impressionant. Què passa? Que ho fan molt a P3, P4, P5 i les escoles, les mateixes mestres diuen què passa primer? Tornen a sentar-se després de fer instal·lacions, grans formats, i es tornen a sentar primer amb un format d'INA4. Perquè ara això és sèrio. Però clar, s'han arribat a fer treballs molt, molt espectaculars. I bé, i després
tinc diverses. A mi- I estic aquí també, col·laborant. Hi ha una cosa que m'ha agradat molt que has dit, no? Que has dit com ens costa deixar-nos portar. No? I realment, per poder fer aquest treball, hi ha un cost d'aprenentatge que sobretot és deixar-nos portar. Abans parlàvem, no? Quan treballes amb altres, és igual, en qualsevol entorn, no? Jo vull treballar amb xarxa, que vol dir que m'alio, faig una aliança amb algú per fer alguna cosa, vol dir que he d'aprendre a treballar amb un altre, a confiar en un altre i entendre que l'altre pot tenir maneres, idees diferents, però que a mi em posen fora de la zona de confort, que segurament a l'altre també. Però al final és, vosaltres que us hi trobeu, no? Què penseu? Com penseu que podem incorporar la incertesa en el fons, no? La incertesa que l'estem vivint cada dia i que vivim en un món incert com a eina d'aprenentatge, no? De fet, l'art és l'únic lloc que ens queda on qüestionar, penso, que és un espai on fer-se preguntes, perquè potser no ens dona respostes, però sí que ens permet qüestionar-nos, i és l'únic dels pocs espais de llibertat que ens queden. Llavors, per mi és molt important això, confiar sempre, aprendre coses noves, diferents, que no tinguin res a veure amb el nostre. Sí, sí. Bueno, gràcies. A tu. Educació infantil, treballeu molt. Sí, jo pensava que aquest sector d'aquí... Sí, mira, només una coseta. És que em sap una mica de greu que acabem identificant la ciència com allò seriós, dur, difícil, perquè és que realment els processos que segueixen els artistes, els que segueixen els investigadors, bé són pràcticament el mateix. Clar, sí. Només que la finalitat és diferent, uns s'enfronten a comprendre el món i els altres busqueu l'estètica o el que busqueu, no sé què busqueu jo. Però dic en el sentit de que aquesta curiositat, aquestes ganes de fer preguntes, aquesta necessitat d'entendre's amb els altres per donar sentit en el món que ens envolta, tot això ho hauríem de tenir igual des de l'art i des de la ciència. I és veritat que és una llàstima que a l'escola no es té ni des de l'art ni des de la ciència, o no massa habitualment, perquè és veritat que hi ha escoles que ho fan molt ben fet, però és veritat que no és massa habitual. Llavors tot aquell procés que comentaves de la música quan has començat, de dir que me'l van fer avorrir perquè em van anar matant la curiositat, tots els nens i nenes del món neixen amb ganes d'explorar el món. Què passa? Que quan arriben a secundària ja no ho tenen. Però ho dic, jo sí que volia entrar una mica en el tema aquest de l'art té les seves coses molt interessants, però no l'hem de contraposar, totalment d'acord. Exacte, no entenguem que la ciència és allò tan dur, no. Són processos absolutament semblants. Totalment d'acord, i de fet, l'artista i el científic treballen igual. Es fan preguntes i busquen manera de respondre-les. Unes maneres són més, si tu vols, obertes, perquè no hi ha una resposta objectiva, una solució concreta, i les altres busquen respostes més objectives i més concretes, però tampoc, vull dir, la ciència també, no? Era Einstein que deia que la imaginació és l'eina més important de la ciència. No, i en aquest sentit cada vegada més, i parlant altra vegada de la sostenibilitat, tot això ja salta pels aires, perquè en el fons, tu parlaves de l'aigua, i avui venim de veure el Museu de Ciència Tècnica de l'aigua. L'aigua, el tema aigua, si realment volem generar preguntes al voltant de l'aigua, l'hem d'afrontar des de mirades molt polièdriques. L'aigua des de la perspectiva científica, l'aigua des de la perspectiva social, l'aigua des de la perspectiva estètica, l'aigua des de la perspectiva experiencial. Al final, no sé, en el museu, us posem l'exemple de com treballem en el museu. El tema del foc. Sorgia la pregunta de dir en quin moment en els entorns mediterranis el foc ha passat a ser la gran amenaça. I estem parlant d'incendis de 6ª generació. Si tu parlaves amb la gent gran del poble, sobretot amb les dones, et deien és que jo, el foc perillós, no n'havia sentit a parlar mai de foc perillós. El foc, tu jugaves amb foc des de 0 anys, el foc forma part, de fet el foc ens ha humanitzat, ens ha construït com a individus, no? Biològicament parlant, som el que som perquè mengem carn cuita i hem jugat amb el foc tota la vida i els artistes juguen amb el foc. En quin moment aquest foc
necessari en els boscos mediterranis, a més, perquè els científics en diuen que hi ha determinades espècies que si no hi ha foc no es poden extendre. No? En quin moment comencem a tenir por dels incendis i a parlar d'incendis amenaçadors? Tot això té a veure amb processos històrics i sociològics d'abandonament del món rural, de creixement de la zona de bosc a Catalunya, d'estrès hídric per l'emergència climàtica, etc. Ens va venir a veure Fundació Pau Costa, al museu, que són un laboratori científic de primer ordre sobre el tema de prevenció d'incendis, que sorgeix justament dels incendis d'Horta de Sant Joan, i que estan fent classes i tallers i donant formació a Califòrnia, a Brasil, a tots els grans incendis. I ens deien que tota aquesta reflexió científica sobre prevenció d'incendis no hi ha manera de que s'entengui a nivell social. I hem vist com treballeu vosaltres les exposicions des de la perspectiva aquesta cultural i artística i pensem que aquesta és la manera. Doncs vam treballar el foc, això, des de l'art, des de la història, des de la sociologia, des de la ciència, amb una exposició que hi havia la pel·lícula de l'Oliver Laxe sobre els incendis a Galícia, hi havia obres d'artistes que reflexionaven sobre el foc, hi havia experiments científics sobre què vol dir el foc i per què es crea el foc i què es necessita perquè hi hagi foc, i hi havia tota la reflexió sociològica al voltant del foc. Però vull dir que al final això és el famós treballar per projectes. O amb el plàstic ens va passar igual. En quin moment arriba el plàstic al món rural? Si tot era fusta, i vidre, i ceràmica, i materials molt ecològics. Però de fet, aquesta aproximació als temes és el que ha fet que passem de ser un museu. En les inauguracions de les exposicions, fa uns anys, hi havia 20 persones, sempre les mateixes. Ara, quan fem una exposició, no s'hi cap. Però per què? Perquè tothom s'ha sentit interpel·lat, perquè són temes que estan treballats i plantejats a l'abast de tothom, que ens parlen de la nostra vida, però que també estan afrontats, parlant amb la gent del poble, incorporant menors a l'alberg dels menors no acompanyats, és a dir, buscant una metodologia participativa que fa que no és una experiència separada de les nostres vides. Per tant, hi anem i t'hi sents interpel·lat al final. I jo crec que va molt d'això, de generar trencar l'espai que hi ha entre nosaltres i la cultura, i amb l'educació també. L'educació i la cultura s'han de fusionar, creant aquest espai de confiança, però també oferint la possibilitat d'apropar-nos d'una altra manera. Jo no sé si hagués anat a veure una exposició del plàstic només des d'una perspectiva científica, segurament sí, però m'hagués generat una altra cosa molt diferent, que és la connexió emocional que fas directament quan vas a l'Expo Plàstic i veus aquella foto dels refugiats amb la bossa de plàstic on hi ha les seves pertinences a dins. El plàstic és nociu, segons com l'utilitzem, però, ostres, a dins de bosses de plàstic hi van vides. Vull dir que és aquesta hibridació que ens porta a connectar d'una altra manera. De fet, en els espais educatius del museu, com a presidència de tot plegat, hi ha una obra de l'Eugènia Balcells, que és la taula periòdica dels elements, però en lloc d'estar feta amb la simbologia convencional, està feta amb l'espectre de llum que emet cada un dels elements quan s'escalfa, que és com un codi de barres de colors, cada un diferent. La pregunta és, tot és química o tot és color? O tot és química i color, no? És a dir, que al final és la modernitat que ens ha separat també, les lletres i les ciències, igual que ha separat l'agricultura de la cultura. Hi havia un savi, molt savi de Llatinoamèrica, que a mi m'agradava moltíssim, que deia la modernitat ha sigut una màquina de dividir i separar. Ens ha fragmentat, ens ha especialitzat. Això ha anat molt bé perquè hem pogut conèixer molt a fons el funcionament del cor, el funcionament del ronyó, però hem acabat perdent el concepte de cos. I ara hem de retrobar altra vegada aquest sentit comú, aquest relat, aquest per què, aquest global. La connexió. Hem de recuperar la connexió. Bé, tota l'estona, moltíssimes gràcies. En tot cas, recordar-vos, el proper diàleg, que serà el 14 de juny,
serà a la mateixa hora, 2:45, en aquest cas serà a l'edifici de la FUB2, però serà escola-societat, societat-escola, i tindrem dos dels sociòlegs més reconeguts del país, la Marina Subirats i el Salvador Cardús, per tant també us hi emplacem, i res, per acabar sí que agrair-vos i aplaudir-vos la vostra aportació. Moltíssimes gràcies a tots.